A Tortosa, des del 2013, treballem la salut comunitària incloses dins del procés comunitari de la ciutat. Dins d'aquest procés treballem en diversos àmbits, nosaltres en l'àmbit de salut, i hem fet una detecció als adolescents de la ciutat, detecció de necessitats, i dins d'aquesta detecció de necessitats vam veure que es beneficiarien els joves migrats sense referent familiar. Llavors hi ha unes mancances o bé dins de la seva evolució, l'etapa d'adolescent, i el que més va destacar és el malestar emocional i la falta potser de recursos que no donaven resposta a aquests malestars. El principal tema a treballar és sobretot la lluita contra l'estigma de la salut mental, que a més és un dels eixos que conforma el programa. En aquestes sessions hem abordat la salut en general, hem abordat 2 sessions que han fet de benestar emocional, una que ha sigut més de la part mobilitat, a partir del moviment, l'altra per mitjà del dibuix o de l'art-teràpia. Llavors hem fet una en quant al consum de tòxics, en les relacions saludables evitant les discriminacions, i una altra d'alimentació. Gracias a Taller de Salud he aprendido muchas cosas con ellos, por ejemplo, a la parte de la comida, conocer recursos de la ciudad. He conocido mucha gente de aquí, de Tortosa, gente española. Ahora he tenido muchos amigos aquí. Ahora con ellos estoy muy feliz, mejor que antes. Venen a les sessions, primer una mica no saben molt bé on van, tenen una mica de dificultat en l'idioma, però després la satisfacció de que quan acaben al llarg d'aquestes sessions, primer la pinya que han fet entre ells, i que surten contents, hi ha alguna que els agrada més o menys, però al final són donar aquelles eines que potser no tenen perquè no estan dins de l'àmbit educatiu, que sí que potser sí que el tenen els adolescents de la ciutat que van a l'institut i tenen altres recursos. Soy participante en una formación de salud. Estoy contenta, me han ayudado mucho físicamente y mentalmente. Sobretot agraeixen el fet que algun professional, algú fora del seu àmbit, els escolta, els dona temps d'escolta, lliure de judicis, els proporciona un espai segur i on poder al final compartir les seves preocupacions.